La igualtat de gènere i l'assoliment d'un equilibri del 50% entre homes i dones en empreses, administracions públiques i societat civil constitueix un dels objectius de la governança mundial. Així ho recull l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Per aconseguir-ho, és clau que totes les polítiques públiques incorporin transversalment la perspectiva de gènere. Però tot i aquesta voluntat, la desigualtat continua sent una realitat. Aquesta situació de desigualtat té greus perjudicis per al conjunt de la societat, a més de suposar una injustícia flagrant per a les dones que la pateixen. Un dels àmbits que més es ressenteix d'aquest desequilibri és el de les empreses i les administracions públiques, que es veurien beneficiades per un major nombre de dones, perquè atreuen els millors perfils professionals, perquè estan en millors condicions per atendre els serveis i els mercats de consum dominats per dones, perquè aporten creativitat i innovació en augmentar la diversitat de punts de vista, perquè amb la igualtat es millora el bon govern, l'ètica, la transparència i la meritocràcia, perquè les dones aporten un lideratge transformacional, en contraposició al lideratge transaccional, basat en la promoció de l'interès individual dels líders i dels membres de l'organització. Aquestes raons de bon govern, d'ètica pública, econòmiques i empresarials, afegides a l'exigència de complir la legislació vigent en matèria d'igualtat i transparència, han portat a l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona a crear el programa Demeter. Des de l'àrea metropolitana hem constatat que efectivament vivim en una democràcia que ha assolit la igualtat en termes formals i jurídics, però en canvi aquesta igualtat que s'ha assolit en l'àmbit de les lleis encara no s'ha traslladat a tots els òrgans de govern ni sobretot als màxims nivells de responsabilitat en la política pública i en la gestió. I per tant ens trobem que malgrat que aparentment tenim igualtat d'oportunitats, en els màxims càrrecs directius hi arriben encara a dia d'avui molts més homes que dones. Per tant, això ens obliga com a administracions a implicar-nos i en aquest sentit saludar molt positivament la iniciativa de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana que ha impulsat el programa Demeter precisament amb aquesta voluntat de primer, a través de la transparència, trobar una eina aliada per avançar en equitat i fer transparents les dades sobre la presència de les dones en els màxims nivells de representació i de gestió. I un cop tinguem aquesta informació, doncs evidentment fer totes les accions possibles per corregir el desbiaix masclista que malauradament encara avui domina a totes les administracions públiques. L'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana, amb el programa Demeter, el que ha volgut i el que vol és oferir un instrument constant per poder incorporar la visió de gènere a la dimensió organitzativa d'àmbit laboral, des de la directiva fins també a la més d'estructura. Aquest programa agafa el seu nom de la deessa grega de l'agricultura, que va rescatar la seva filla Persèfone de l'inframón i així va portar la primavera a la Terra. Els objectius del programa Demeter són els següents: l'adopció de mesures de transparència per diagnosticar, visibilitzar i donar publicitat a la situació de les dones a l'entorn laboral, així com els obstacles que dificulten avançar cap a l'equitat. L'impuls d'accions de transformació cap a una situació de més igualtat, seguint els principis del bon govern. La implementació de sistemes d'avaluació per garantir l'aplicació d'aquestes mesures i poder-ne conèixer l'impacte real. I també volem abordar un tema que aquests dies està sent més conegut, però que és l'etern silenci en l'àmbit laboral, que és l'assetjament sexual per raó de gènere. Per això volem treballar en la promoció del compliment de la legalitat en matèria de transparència i en matèria de prevenció d'assetjament i fer un seguiment important
en els casos que es produeixin per veure quines són les resolucions que les diverses empreses estan donant a aquest tema. El programa Demeter s'articula a través del consens i des d'una visió híbrida de col·laboració entre els sectors públic i privat. L'objectiu d'aquesta col·laboració és promoure que tant empreses com institucions s'impliquin en l'adopció de mesures de transparència orientades a aconseguir a les seves organitzacions una igualtat real entre homes i dones. El programa Demeter, com la deessa grega que li dóna nom, vol impulsar la fertilitat del bon govern, la transformació, el canvi i la regeneració en equitat. No només en l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona, sinó en el conjunt de tota la societat. El programa Demeter vol insistir en què s'estarà observant aquesta evolució de transformació. El programa estarà observant com es visibilitzen les dades, com es publiquen, quines accions es fan per canviar la situació en cada organització i com s'avalua l'impacte sobre les xifres. La conquesta dels drets implica a tothom, però és que no és una conquesta sols de drets, és una conquesta d'un món més just i d'uns àmbits laborals i d'un tracte laboral més just.